Hola, nois! Soc l'Hugo Maya, de l'escola L'Era de Dalt. Avui us vaig recomanar el llibre... Julivert amb diamants. L'autora és Teresa Duran i l'il·lustradora Montse Fransol. De l'editorial Ànima Llibres i de la col·lecció La Formiga. Aquest llibre va de que Benjamin Talbot, que és el detectiu més famós de la zona, s'ha trencat una cama i no ha pogut anar enlloc. I en Joel i la Berta, que són aquests dos nois, tenen que anar a Rocamar a buscar uns diamants, que jo també estava anant a ajudar-los. I aquest llibre, quan el llegia, m'he sentit alegre i intrigat perquè no sabia qui havia robat els diamants. Ara us ensenyaré una foto d'en Joel i la Berta amb el seu pare. Aquí està. Aquí està el pare, la Berta i en Juli. Aquest llibre el recomano al públic que li agraden els detectius. Adéu.